La residència Santa Maria del Turó d'Olot no ha pogut contenir el coronavirus fora dels seus murs. El centre ha pogut confirmar 4 positius entre els seus usuaris i altres afectats entre els professionals, que la residència ha estat capaç de rellevar per comptar amb el personal adient. 2 dels residents afectats han mort per la Covid-19, un d'ells a la pròpia residència i l'altre a l'Hospital d'Olot la matinada d'aquest dimarts. Els altres 2 usuaris afectats van ser derivats a l'Hospital d'Olot amb anterioritat, el 19 de març, amb sospites en un dels casos i per problemes respiratoris del segon. Els positius es van confirmar ja al centre. Corresponen a 2 usuaris de la residència, majors de 80 anys. Un es troba ingressat a l'Hospital d'Olot i està estable. L'altre correspon a la persona donada d'alta en les darreres hores, que ha tornat en aquest cas a la residència amb mesures extremes de protecció, segons explica la directora. Al centre no s'explica la introducció del virus dins les instal·lacions. Expliquen que des de la derivació a l'hospital dels primers confirmats, la residència ha aplicat mesures de prevenció i seguretat extraordinàries, més enllà de les emeses per la Generalitat. Ha habilitat 2 zones d'aïllament, amb accessos de seguretat, on actualment es troben 17 dels 133 usuaris, 11 en la zona 1 amb estances individualitzades i 6 més en una zona més oberta amb separació de seguretat entre llits. També ha realitzat la prova de la Covid-19 a la totalitat del personal de la residència, amb càrrec al propi centre. Pel que fa als residents, la residència ha demanat la prova per a la totalitat dels usuaris, tot i que només li han estat concedides 3. Malauradament, només ens van enviar per a fer 3 proves, tot i tenint en compte de que tenim 133 usuaris. L'equip sanitari del Tura vam tenir que fer una criba i decidir en aquell moment quins 3 usuaris pensaven que eren les persones que tenien que optar aquestes 3 proves. En total, durant l'episodi de coronavirus a la residència, han mort 7 persones. 2 d'elles eren 2 dels 4 positius per Covid-19. Els 5 restants tenien símptomes compatibles amb la malaltia, segons el centre, però no s'han pogut confirmar perquè no s'havien pogut fer la prova. Aquest problema el tenim en el Tura i Déu no vulgui que també arribi a altres residències. Jo demanaria prova per a tots els avis de totes les residències. És de vital importància, se juguen la vida. Nosaltres podem posar totes les mesures extremes de prevenció, podem fer de tot, però ells nos tenen que ajudar. Pel que fa a la resta de residents, es troben en règim de confinament en les seves respectives estances. La direcció del centre assegura que les mesures de prevenció en aquests moments són extremes i expliquen que disposen de tot l'equipament de protecció.